Bueno, pues moltes gràcies per haver acudit a... Però, pues tanca la porta. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta convocatòria de premsa. La veritat és que és una satisfacció tornar a presentar el sext any, me dient que és, i la veritat és que any a any van superant-se els treballs que van fent la Falla Quarts de Calatrava, i la veritat és que és el grup de teatre de la Falla Quarts de Calatrava, que cada vegada són més gent, i jo crec que això és un atractiu també per a la gent que se fa de la Falla, perquè no solament ja treballen en l'aspecte faller, sinó treballen en l'aspecte artístic, i això ha atret a molta gent. I això fa que el sext any ja agarren musicals d'una envergadura com el que avui presentem. No? Parlem dels Miserables, de Los Miserables, un musical conegut al llarg del món i que pues, ha omplert teatres i planes a un estat, i segurament pues, és el que passarà a Borriana. No? El pròxim cap de setmana, 11, 12 i 13 de desembre, serà el moment en el que pues, els integrants de la Falla Quarts de Calatrava pugen a l'escenari del Teatre Pallà, un escenari únic, sobretot per el tamany de la bocana de l'escenari, i puguen lluir-se i puguen mostrar pues, l'art que estan, que sí que això sí que ho sé de bona tinta, mesos i mesos treballant per a poder fer que este musical pues, isca el millor possible i que la gent disfrute veient-lo. En mi estan part dels integrants o representants del grup de teatre de la Falla Quarts de Calatrava, que seran els que ens explicaran pues, més pormenoritzat, diguem, ja la gent més o menys ja sap de què va Els Miserables, però segurament ells tenen detalls que nosaltres encara no coneixem. Bé, pues, bueno, gràcies per acollir-nos una vegada més a l'Ajuntament. Estem molt contents de presentar este musical perquè és un gran repte per a nosaltres, ja que hem fet molts musicals, però d'esta envergadura pot ser que siga el primer que fem, tant en decorats com en escenografia i tot, perquè és un musical molt complex i, com tu bé has dit, és un musical que és conegut arreu del món i està molt, molt, molt consolidat en el món dels musicals. Pues, enguany comptem en un bon número de gent, comptem en un elenco de 45 persones, de lo baix, més o menys, i lo bo que tenim, que m'agrada a mi ja, per lo que he sentit estos anys a la resta de gent que ve a veure'ns, és que tenim gent de totes les edats. Tenim gent jove que eix a ballar, gent major que eix a actuar, inclús xiquets, a vegades també hi són xiquets actuant, i a la gent li agrada veure aquesta diversitat d'edats damunt de l'escenari, la veritat. Perquè nosaltres el que intentem és involucrar a tot el món de la Falla i de fora de la Falla que vulgui eixir, i donem prou canya. La veritat és que som prou canyeros perquè comencem a assajar des de finals de juny, principi de juliol, i no és fàcil. En estiu molta gent pues, prefereix anar-se'n a la platja o anar-se'n a el que siga, i els diumenges de vesprada, en lloc d'anar-se'n allí, pues, saben que tenen una cita que és en un assaig on tenen que matxacar amb un tos balls i les escenes i tot. O sigui que agrair moltíssima, moltíssima a la gent que està any rere any amb nosaltres ajudant-nos, la gent va canviant, però n'hi ha moltíssima gent que segueix des del primer any lluitant. I el que tu també has dit molt bé és que no és només per guanyar diners per a la Falla. Al principi pot ser que començarà així, que començarà per una cosa econòmica, però ara la veritat és que ja ho fem més per distracció i per fer un poc de pinya en la comissió que per altra cosa, perquè n'hi ha moltíssima gent, com tu també has dit, que s'ha apuntat a la Falla gràcies a fer musicals, sobretot gent jove. Recordo el primer any de musical que vam fer, que va ser My Fair Lady, que a la Falla érem apenes 35-40 persones, i en un any som 154 censats dins la comissió, o sigui que som, ha crescut moltíssim, i en molta gran part gràcies als musicals. Parlarem del repte, parlarem de Los Miserables, i en quin moment se vos ocorreix dir anem a donar un pas més i anem a fer Els Miserables, perquè realment, poc, perquè si realment és un, bueno, és, com tu havies dit, és un repte, no? Que ja...